Som na Isabel Vidal, actualment professora de català jubilada, i la meva relació amb Manuel Sánchez Guarner ve de ben petita. Com popularment es diu, em va veure néixer. Mon pare, Bernat Vidal i Tomàs, farmacèutic i escriptor, i Manolo Sánchez Guarner eren íntims amics. El record molt sovint a ca nostra, a Santanyí. Sempre li vaig donar el tractament d'oncle, el tio Manolo. Va arribar a Mallorca la primavera de 1943 per treballar en Francesc de Borja Moll en el diccionari. I si aquesta tasca per ella mateixa ja és valuosíssima, no podem oblidar el paper rellevant que tingué en la modernització de la literatura catalana a Mallorca. A final dels anys 40, amb els seus amics Cèlia Vinyes i Bernat Vidal, impulsaren una nova estètica, basada en el trasvasament del model de la poesia castellana contemporània, sobretot de la generació del 27, amb Lorca al capdavant, a la catalana. L'any 1951, la seva antologia El poetes insular de postguerra en dona fe de vida i apareixien uns valors que serien els destinats a renovar la poesia de l'illa. Blai Bonet, Josep Maria Llompart, Lloret Moyà, Jaume Vidal i Bernat Vidal, entre d'altres. I sempre vaig sentir a dir mon pare que si els mallorquins eren colons d'escampadissa, Sánchez va ser capaç d'aglutinar els joves i no tan joves escriptors gràcies a uns aplecs que va promoure en Francesc de Borja Moll, que tingueren una gran fertilitat. Eren uns actes de resistència cultural, s'hi tractaven temes de literatura i també s'hi cercaven estratègies per impulsar la llengua i intentar que recuperés les posicions perdudes. L'any 1957, Bernat Vidal publica La vida en rosa. El pròleg és del seu amic Sánchez i la narració, discurs de Bionictil, està inspirada en un fet que visqué el seu fill, el dit Manolo Sánchez Cabanillas, mentre passava les vacances escolars a Santanyí. La va dedicar a Manolo pare i Manolo fill. Manuel i Bernat varen compartir projectes, activitats i somnis. I ara voldria acabar llegint un fragment de la carta que escrigueren Manolo i Rosa l'any 1971 en morir Bernat a Catalina Monà i fills, en la qual s'estableix un paral·lelisme entre els dos amics. Ja sabeu com estimàvem en Bernat i també com ens estimava ell a nosaltres. Fou el millor amic que tinguérem a Mallorca, on tant de bons amics van fer al llarg anys que hi passàrem, el millor de la nostra vida. La nostra compenetració era íntima i absoluta, i no era sols una identitat intel·lectual, sinó també sentimental i moral. I això darrer, en la seua i la nostra escala de valors, era molt important. Manuel i Bernat visqueu molt d'anys junts dins la memòria del poble.